fort. Estàs nerviós pel combat? Estic mort de por. No ho sembla. Home, no ho ha de semblar. Doncs no cal que ho facis. Ja, però jo crec que sí. Saps, viure amb tu no és gens fàcil. La gent em veu a mi, però pensa en tu. I amb tot aquest merder encara serà pitjor. No necessàriament. I tant que sí. Per què? Tens moltes qualitats, fill. Quin és el meu cognom? És per això que tinc una bona feina. És per això que la gent m'accepta d'entrada, ara que començava a progressar, que començava a aconseguir alguna cosa per mèrits propis. Passa això. Escolta, t'ho demano, per favor. Deixa estar tota aquesta història perquè et perjudicarà a tu i em perjudicarà a mi. Creus que et perjudico? Sí, en certa manera sí. És l'última cosa que voldria fer. Ja sé que no ho vols fer, però les coses són com són. No t'importa el que pensi la gent? No et molesta que la gent pensi que fas el ridícul i que em fiquin a mi dins el mateix sac? Trobes que és just, això? Ho trobes just? No t'ho creuràs. Però cabies en aquesta mà. T'aixecava i li deia a la teva mare: aquest fill serà el millor fill del món. Aquest fill serà millor del que ningú s'imagina. I creixies bé i maco. Feies goig de veure cada dia era un privilegi. I quan et va arribar l'hora de fer-te un home i fer la teva vida, ho vas fer. Però en algun moment del trajecte vas canviar. Vas deixar de ser tu. Vas permetre que la gent t'assenyalés amb el dit i et digués que no valia res. I quan la cosa es va posar lletja, vas començar a buscar un culpable. Una ombra allargada. Deixa'm dir-te una cosa que ja saps. No tots són flors i violes al món. És un lloc molt cruel i desagradable i és igual que siguis molt dur. Et farà caure de genolls i no et deixarà aixecar mai més si li permets. Ni tu, ni jo, ni ningú pica tan fort com la vida. Però el que importa aquí no és picar fort. El que importa aquí és resistir els cops forts i saber tirar endavant. La capacitat de resistir i tirar endavant. És així com es guanya. Si saps que vals, has de sortir al carrer i demostrar-ho. Però has d'estar disposat a aguantar els cops. I no acusar els altres i dir que no ets on vol ser per culpa d'ell o d'ella o de qui sigui. Això ho fan els covards i tu no ho ets. Ets molt millor que això. T'estimaré sempre per damunt de tot. Passi el que passi. Ets el meu fill i ets la meva sang. Tu ets el millor de la meva vida. Però fins que no comencis a creure en tu, no tindràs una vida plena. No et descuidis d'anar a veure la mare. Són precioses. Sí. Has sortit amb dona? No. És que... he plegat. Per què? No estava gaire... no ho sé. No feia per mi, allò. Ja t'entenc. I què penses fer? Ara mateix. Ara mateix m'agradaria estar amb tu. Et sembla bé? Sí. Fa molt temps que no veig un combat. Ja saps tot el que es pot saber de la boxa.
O sigui que no et fotré el rotllo de sempre. Per guanyar aquest tio necessites velocitat. Tu no la tens. I els teus genolls no poden aguantar l'esforç, o sigui que res de córrer. I tens artritis al coll i acumulació de calci a la majoria d'articulacions. Res d'espàrrings, tampoc. Jo vaig tenir aquest problema. El que treballarem serà la teva força bruta de tota la vida, la potència. Li has de donar uns cops de puny que semblin martellades i li han de fer tant de mal que han de fer tremolar els seus avantpassats. Cada cop que li fotis un cop li ha de semblar que ha volgut fer un petó a un tren. Sí, comencem a construir unes bombes ben potents. Vinga,